Gèneres Regenerats parlarem del K-pop. Què és realment el K-pop? Quina ha sigut la fórmula que ha aconseguit que es converteixi en un gènere tan popular? Quin és el procés de formació d'un grup de K-pop? Quin va ser el primer grup de K-pop? Hola a tothom! Benvinguts una setmana més a Gèneres Regenerats, el vostre podcast de Ventilador Music sobre gèneres musicals. Avui iniciem el programa amb el K-pop. Què és la música K-pop? Us ho expliquem aquí, a Gèneres Regenerats. El terme K-pop és una abreviatura de pop coreà. Com el seu propi nom indica, fa referència a la música que es fa a Corea. Però no és necessàriament només pop, sinó que també inclou altres gèneres com pot ser l'electrònica, el hip-hop o el rap. De fet, en l'actualitat, el K-pop va més enllà de ser un gènere musical. Es planteja com una revolució cultural originada a Corea del Sud, dissenyada estratègicament per elevar la cultura del país a un escenari internacional. Aquesta revolució és anomenada Hallyu, vol dir onada coreana. Segurament recordes la cançó del Gangnam Style, has vist la pel·lícula Parasites, han obert un nou restaurant coreà al teu barri o has sentit a parlar de la cosmètica coreana. Això és el Hallyu, un moviment que inclou diferents aspectes de la cultura coreana portats a l'àmbit internacional. El que és cert és que el K-pop és en l'actualitat el moviment més fort d'aquesta onada. De fet, el Gangnam Style, ara ja fa uns anys, va ser el primer vídeo de YouTube en arribar als 1.000 milions de visites. Diríem que va ser la primera cançó de K-pop en transcendir internacionalment. El K-pop s'ha convertit en un fenomen global que ha aconseguit captivar a milions de fans al voltant del món. Amb diversos artistes ingressant constantment als primers llocs de les llistes Billboard, tot sembla indicar que la popularitat d'aquest gènere no se n'anirà. Com han aconseguit això? La resposta a aquest fenomen integra una combinació de canvis polítics i tecnològics, una indústria competitiva, el control dels mitjans de comunicació i, en gran manera, el desenvolupament del talent artístic sota una fórmula única. I quina és aquesta fórmula? Melodies enganxoses, coreografies estudiades i vestuari cridaner. Això és el que caracteritza aquest boom musical que ha captivat a mig món. La major part d'aquesta música inclou ball i és interpretada per grups grans. En el K-pop, l'estètica i cura dels videoclips, balls i fins i tot la imatge dels components del grup són igual, o més important que la música en si. Però la raó principal per la qual avui dia el K-pop és una indústria de milers de milions de dòlars és perquè les estratègies utilitzades han estat dissenyades meticulosament en base a les preferències d'uns consumidors internacionals, la qual cosa fa al K-pop un moviment musical diferent de qualsevol altre. Tot aspecte del gènere és constantment reinventat per noves tendències socials, culturals i tecnològiques. La música K-pop és produïda per grans companyies d'entreteniment que preparen els ídols des d'adolescents per bregar amb la fama i els fans. Dels artistes del K-pop es diu que són complets perquè disposen d'habilitats pel cant, destresses pel ball i gran capacitat per articular i integrar gèneres musicals com ara l'R&B, el funk, el reggae, el rap, el reggaeton, l'electrònica europea i fins i tot el metal. Sabies que els artistes de K-pop han de sotmetre's a unes normes de comportament general molt estrictes que les discogràfiques imposen? Han de ser amables i respectuosos, no poden consumir alcohol o drogues ni participar en escàndols i tenen les relacions sentimentals estrictament prohibides. Com Corea del Sud ha creat una indústria tan reeixida? Quines han estat les estratègies utilitzades que li van permetre conquistar el món? El K-pop, com a gènere, té un començament molt clar. La presentació de Soo Tae-chi en Boys, un show de talent en 1992. En la presentació, els integrants vestien pantalons amples i ballaven en un estil urbà mentre rapejaven lletres totalment oposades als ideals culturals de l'època. Per entendre per què va ser tan revolucionària aquesta actuació, cal remuntar-se 5 anys enrere, amb la reforma democràtica del govern sud-coreà.
Abans de l'establiment de la Sisena República, el país només comptava amb 2 emissores de ràdio que s'utilitzaven gairebé exclusivament per promoure les cançons sanes, com ells anomenaven, encarregades i promogudes pel govern. Tot això va ser impulsat pel dictador Park Chung-hee i va continuar regint l'entorn audiovisual del país després del seu assassinat al 1979. Perquè un artista pogués presentar-se en els mitjans del país, la seva música havia de ser patriòtica, segura i apta per tots els públics. Un exemple d'això es pot veure en escoltar un dels majors èxits de la dècada dels 80, República de Corea. La cançó és un himne patriòtic disfressat d'una cançó pop vuitantera amb lletres com Oh, oh, Corea, oh, oh, el nostre país, t'estimaré per sempre. En aquest entorn sorgeix una de les figures principals del K-pop, Lee Soo-man. En els anys 80, Man va formar la banda Lee Soo-man en 365 Days, la primera banda de heavy metal a Corea. No obstant això, la censura del govern als mitjans audiovisuals va enfosquir la seva visió i va haver de ser dissolta tan sols un any després. En conseqüència, es va mudar als Estats Units. Allí va presenciar la popularitat d'artistes com Michael Jackson, Cyndi Lauper i Madonna. L'èxit d'ells en la indústria musical el va inspirar a crear una fórmula que serviria per evadir la censura del govern, composta per aquells elements que funcionaven en el mercat occidental. Elaborades coreografies i cridaners vídeos musicals, en aquells moments el govern mancava d'habilitat per exportar i promoure la seva indústria cultural en l'àmbit internacional. No obstant això, una oportunitat crucial arribaria per canviar aquesta situació, els Jocs Olímpics de 1988. Tan sols un any abans el país havia començat a disminuir progressivament la censura en els mitjans, i els coreans es van inundar de la influència cultural estrangera inclosa a la música. A partir d'aquest succés, les cadenes de televisió van obtenir una penetració superior al 99% de les llars sud-coreanes al 1992 i els programes de talents van obtenir la major audiència. De fet, actualment aquests continuen tenint un alt impacte cultural en la societat coreana i a causa de la seva importància s'han convertit en un factor clau per l'èxit de nous grups musicals al país. En l'auge del seu èxit, la banda va decidir desintegrar-se el 1996. El buit que va deixar la dissolució de la banda es va cobrir gairebé immediatament per 3 companyies musicals: SM Entertainment, Jeep Entertainment i AG Entertainment. El més popular d'aquestes companyies són els seus fundadors. En el cas de SM Entertainment, el seu fundador va ser el mateix Lee Soo-man. Després d'anys de perfeccionar una nova fórmula basada en l'èxit dels artistes occidentals, va procedir a implementar un nou sistema de reclutament, entrenament i producció d'estrelles pop. Man creia que la música es convertiria en el nou producte d'exportació del país. Les altres 2 companyies replicarien la mateixa fórmula. D'aquesta manera va néixer el nou sistema de creació i explotació de talents compostos per idols. No obstant això, l'impulsor clau de l'èxit d'aquesta indústria vindria de la mà d'un aliat inusual, la crisi del 97. Quan la indústria de la manufactura es va veure sabotejada a causa de la devaluació de la moneda sud-coreana, el govern va buscar sectors alternatius. El president de torn, Kim Dae-jung, va fixar la seva atenció en la indústria de l'entreteniment, en el K-pop i les produccions televisives ja començaven a generar una popularitat significativa en la societat. La idea de Lee Soo-man de considerar la indústria cultural com un nou focus d'exportació del país va començar a popularitzar-se i el govern va implementar diverses polítiques per fer això realitat. Amb l'aprovació de l'Acte de Promoció Cultural al 1999, es va determinar que almenys l'1% del pressupost nacional havia de ser dirigit a promoure la cultura. A més, es va crear el Ministeri de Cultura amb un departament sencer dedicat al K-pop. El procés de creació d'un grup de K-pop no és molt diferent d'un procés de producció manufacturera. El sistema utilitzat a Corea és portat als extrems per crear aquesta estètica polida que caracteritza el gènere. El reclutament es du a terme a través d'audicions. Algunes companyies realitzen la seva cerca per mitjans de shows de talents televisats per generar una lleialtat al públic abans del seu debut.
Aquells seleccionats començaran la seva fase d'entrenament, la qual dura en mitjana 5 anys i no sols entrenen per perfeccionar les seves habilitats de cant i dansa, sinó que a més realitzen un règim rigorós d'exercici, classes de llengües estrangeres, generalment anglès, japonès i mandarí, i l'ensenyament d'habilitats socials com a lideratge i comportament. Tot això mentre assisteixen a les seves classes acadèmiques normals. Els joves més talentosos seran assemblats en un grup i compliran un rol específic dintre d'ell. El líder, el cantant, el raper, el ballarí, etc. Una vegada un grup d'ídols ha culminat el seu procés de formació, les grans discogràfiques s'encarregaran de produir cançons per ells, publicar-los i promocionar-los, portant-los a gires i, sobretot, controlar cada aspecte de la seva vida privada. A causa d'aquest control, les companyies musicals són les responsables directes de crear la imatge del que és el K-pop com a gènere. Sabies que el procés de formació d'un grup de K-pop és tan llarg i exigent que els interessats només poden ser nens d'entre 10 i 12 anys? A més, a causa d'aquesta exigència, solament 10% dels aprenents aconsegueixen acabar l'entrenament. Ens hem endinsat en els inicis del K-pop, el seu context social i els trets principals, però qui són els màxims exponents d'aquest gènere fins a dia d'avui? Ja hem comentat a Lee Soo-man com a referent i portador de la fórmula K-pop, però escoltem i coneguem també altres artistes i bandes de gran envergadura i talent. Atenció als 6 artistes K-pop que no et pots perdre. Amb el número 1, acabem d'escoltar I Know, de Soo Tae-chi and Boys. Amb aquesta cançó van fer el seu debut televisiu l'11 d'abril de 1992. Va ser el moment decisiu per demostrar que el progrés cultural a Corea era possible. I Know va ser el primer intent de fusionar l'estil americà del pop amb la cultura sud-coreana i va ser tot un èxit. La cançó immediatament va arribar al cim dels llistats de música i va romandre en aquests durant 17 setmanes. Un rècord mai abans vist en la indústria del país. Amb el número 2 tenim a Wonder Girls i la cançó Nobody. El 2008 van aconseguir tornar-se viral en YouTube. El videoclip semblava un curtmetratge i això va fer que la plataforma comencés a donar-li més importància al gènere i a recomanar-lo cada vegada més a usuaris occidentals. La raó principal de l'èxit d'aquesta cançó es deu a la implementació d'una tècnica creada per Jeep Entertainment, melodies enganxoses amb frases en anglès fàcils de recordar. Amb el número 3, el famós Gangnam Style, de PCI, que el 2012 va portar el gènere a un extrem mai vist. Va aconseguir 1.000 milions de visites, convertint-se en el vídeo més vist de la plataforma i obligant a YouTube a incloure l'opció de més de 10 xifres. El més particular d'aquest succés va ser la fórmula utilitzada per l'artista, una paròdia cap a la societat coreana. La discogràfica EG Entertainment va realitzar una recerca sobre els vídeos que generaven majors visites i va ser així com va sorgir la idea de crear el Gangnam Style. L'èxit que va obtenir li va demostrar a la indústria que era possible ser gran a Occident sense necessitat de cantar en anglès. PCI va causar que el K-pop es tornés una tendència global i va ser, en gran part, a causa del poder de les xarxes socials. Amb el número 4 tenim Girls' Generation. Format pel segell discogràfic SM Entertainment, el grup està compost per 8 membres, originalment sent un grup de 9 integrants. Girls' Generation va debutar en 2007, encara que no va ser fins a 2009 que el grup va aconseguir la fama amb el senzill G, que seguia la tècnica implementada per les mencionades anteriorment Wonder Girls. Són considerades una de les figures prominents de l'onada coreana i un dels més populars grups de K-pop internacionalment. Amb el número 5, Super Junior. Són una banda musical sud-coreana formada en 2005 per SM Entertainment. Actualment consta de 10 membres. Són considerats els reis del K-pop. Han demostrat la seva gran popularitat i èxit tant a Corea com a l'estranger durant tots els seus anys de carrera. El grup
ha gravat 10 àlbums d'estudi des del 2005 fins a l'actualitat. Van aconseguir reconeixement internacional després del llançament del seu tercer àlbum Sorry Sorry, en 2009. A més del seu èxit comercial, Super Junior són un dels artistes més guardonats de Corea del Sud sumant 43 premis. En 2015 van ser guanyadors en el Teen Choice Award en les categories Millor Artista Internacional i Millor Fandom, convertint-se en el primer grup sud-coreà que ha guanyat en aquests premis nord-americans. I per últim, en el número 6, tenim el grup BTS anomenats els prínceps del pop, segons la revista Time. Tot i que van començar la seva carrera el 2013, no va ser fins al 2017 que van entrar al mercat de la música global, dirigint l'onada de la cultura coreana als Estats Units i batent nombrosos rècords de vendes. Es van convertir en el primer grup coreà en rebre una certificació de la Recording Industry Association of America pel seu senzill Mic Drop. Així doncs, com el primer grup coreà en encapçalar el Billboard 200 amb el seu àlbum d'estudi Love Yourself, Tears. El 2020, BTS es va convertir en el primer grup de Corea del Sud en arribar al número 1 en el Billboard Global 200 i en el Billboard Hot 100 dels Estats Units amb el seu senzill Dynamite, que a més va ser nominat als Grammy i acumula més de 1.500 milions de visites a YouTube. També ha aparegut a les llistes de la revista de les 25 persones més influents a internet i les 100 persones més influents del món. Sabies que el 2014 el líder del grup EXO-M, Chris, va presentar una demanda contra la companyia SM Entertainment per a rescindir el seu contracte de forma anticipada al·legant, cito literalment, violació dels drets humans en tractar-lo com un producte en lloc d'una persona, sense tenir en compte la seva salut, per la injusta distribució de beneficis i restricció de la seva llibertat. Uns mesos després, Luhan, el seu company de grup, va presentar una idèntica demanda per anul·lar el seu contracte, principalment per problemes de salut i per rebre un suposat tracte desigual en comparació als seus companys coreans. Tots dos idols van arribar a un acord en el tercer judici. El tribunal va tancar el cas establint uns acords de conciliació entre les parts, finalitzant que haurien de mantenir el seu contracte amb SM fins al 2022. Sabies que els fans del K-pop tenen una comunitat en línia gegant anomenada Sompi? En ella participen 22 milions d'integrants que s'encarreguen col·lectivament de traduir lletres i analitzar vídeos musicals. A més, tenen un fòrum on els fans comparteixen entre ells el seu punt de vista explicant el significat que li donen a les cançons, tot i no entendre l'idioma. Parlar d'una escena catalana emergent de K-pop és quelcom incoherent. Com hem vist, la millor definició del gènere és música feta a Corea. El que sí que es pot dir és que el K-pop s'ha convertit en un gènere molt escoltat tant aquí a Catalunya com a la resta de l'Estat. A Barcelona, cada cop més són els esdeveniments, tallers, restaurants, tendes i llocs on els fans de la cultura coreana poden desenvolupar la seva passió. Per exemple, estan les festes del Sukeban Team. Alicia Belver i Núria Cot van començar organitzant festes de música japonesa fa 4 anys i van acabar creant-les també de K-pop. Cada vegada amb major capacitat de convocatòria, ara mateix és molt senzill escoltar el K-pop. És fàcil trobar un CD d'artistes coreans en llocs com l'FNAC o MediaMarkt, igual que és fàcil donar amb cosmètica coreana amb perfumeries conegudes com a Druni i, fins i tot, els aliments en diferents cadenes de supermercats. A Catalunya, sovint també s'organitzen campionats de ball per veure qui imita millor l'estil dels grups coreans. A Lleida tenen el K-Pop Fest, organitzat pel grup juvenil Dream Korea, Associació Juvenil de Cultura Asiàtica, junt amb el Departament de Joventut Lleidatà. A més, hi ha molts grups de balls que es dediquen només a ballar aquest gènere imitant les coreografies del K-pop. Per altra banda, fa un parell d'anys va succeir quelcom mai vist abans. L'agència Union Wave Entertainment va formar Prisma, un grup femení on la vocalista principal és l'espanyola Nia, que es va convertir en la primera espanyola de la història a formar part d'un grup K-pop. Apostant per la multiculturalitat, el grup està compost per 5 noies, 2 coreanes,
un nord-americà, una italiana i una espanyola. Sabies que Han Zheng és un cantant xinès de K-pop que, sent membre del grup coreà Super Junior, va ser triat com a portador de la torxa als Jocs Olímpics de Pequín del 2008 per la seva contribució als canvis culturals entre la Xina i Corea del Sud. Has sentit a parlar d'Apoki? Apoki és una de les cada vegada més nombroses VTubers, personatges virtuals amb populars canals de YouTube. En anglès, Virtual YouTuber és un personatge creat virtualment usant models digitals en 3D, majorment inspirat en estil anime. Comunament són artistes que utilitzen un mitjà de captura de moviment per expressar-se a través dels seus avatars. Apoki té més de 290.000 subscriptors en aquesta plataforma, així com 4 milions de seguidors en TikTok. Apoki porta publicant música des de principis del 2021 i ara, gràcies a una associació entre el seu creador i Sony Music Solutions al Japó, publica el seu primer tema en anglès West Swing, amb la participació del veterà raper estatunidenc E40. Així doncs, la música retro s'uneix a un artista virtual d'avantguarda. K-Pop Rookie, breve història del K-Pop para novatos, obra d'Eva Martínez, publicat per Dolmen Editorial en la seva col·lecció Orient. Eva Martínez analitza com funciona la indústria de l'entreteniment a Corea del Sud i recorre la història del K-Pop des dels seus inicis fins a l'actualitat. El llibre està estructurat segons les 4 generacions en les quals s'ha dividit el K-pop des de la seva creació. L'autora ha triat els grups més representatius de cada generació i així el lector trobarà informació detallada d'unes 30 bandes. De cadascuna d'elles s'explica la seva història, els membres que la formen, els seus àlbums, entre altres coses. El llibre s'incorpora també en codis QR que donen accés a material audiovisual relacionat amb el grup. I pels amants del cinema, us recomano la pel·lícula K-Pop Demon Hunters, una aventura d'acció que segueix a un grup de noies de fama mundial que viuen tractant d'equilibrar les seves vides com a estrelles de la cançó, mentre són el centre d'atenció de fans i mitjans amb les seves identitats secretes com a caçadores de dimonis. Està ambientat en un acolorit teló de fons en el qual moda, menjar, estil i música es donen la mà. Doncs bé, família, hem arribat al final del programa dedicat al K-pop. Però això només acaba de començar. No us perdeu el proper capítol per conèixer més detalls sobre la música disco. Us deixem una llarga llista de cançons K-pop perquè la pugueu escoltar sempre que la vulgueu. La trobareu al nostre Spotify. I si teniu dubtes o en voleu fer alguna recomanació, ens podeu trobar a totes les xarxes socials. Des de Ventilador Music estarem encantats d'escoltar les vostres opinions. Esperem que hagueu gaudit tant com nosaltres parlant sobre aquest gènere musical. Ens veiem a la propera sessió de Gèneres Regenerats per seguir descobrint música diversa per gent diferent.